cantant i lletrista empordanesa i quatre músics de diferents poblacions gironines. Es diuen Màrmara i porten de rodatge des del 2007. Ara presenten Bucles, el seu primer disc produït per Jordi Cristau. Hem parlat amb ells just abans d'una de les seves habituals actuacions al Coyote de Figueres. Bueno, estilísticament, el genèric seria pop-rock, el que passa que després intentem fer coses una mica diferents, no? I sortir una mica de lo habitual. Intentem posar pinzellades una mica de tots els estils perquè també ens agrada i és més divertit després tocar, no? Així. Aquí a Figueres la veritat és que sempre ens han tractat molt bé. Hem anat a tocar a l'Embarracat, la primera vegada que vam venir a tocar a Figueres crec que era a l'Embarracat, vam guanyar el concurs Joan Traiter, el següent any vam anar a tocar com a grup amb Caché i després també això ens va permetre entrar a l'acústica, no? I aquí al Coyote, que estem ara a punt de fer també el concert d'avui, doncs aquí ens tracten molt bé també. Hola, tormenta, que el viento se toca. El nostre disc es diu Bucles perquè per dos motius, diguéssim. Un, perquè cada vegada que hem de decidir coses nosaltres entre nosaltres, doncs a vegades es fa un bucle, no? I és com que tots tenim moltes diferent manera de pensar, venim de llocs molt diferents i això, doncs, bueno, és anar fent fins que algú diu, vale, s'ha acabat ja de donar voltes, de fer bucles. I després també perquè, diguéssim, el nostre recorregut musical a vegades ha estat allò, fas un pas endavant, has de tornar enrere per tornar a poder anar endavant i després potser avançar una mica més i també, doncs, així aquesta idea gràfica, no?, de lo que és un bucle. Doncs el nostre disc té 12 temes, el que dèiem abans de l'estil pop-rock, amb intentar posar altres pinzellades d'altres estils. Intentem que cada tema tingui la seva gràcia i amb les lletres el mateix. Intentem que, bueno, des del principi vam voler que les lletres, si podia ser, no parlessin de lo típic que es parla de l'amor o de coses així. Llavors cada lletra intenta ser un tema bastant diferent l'un de l'altre.